Aquesta nit a Alexandria estem amb en Lluís Anton Baulenes, que acaba de publicar L'amor d'idiota, una novel·la d'amor amb molta presència de Barcelona. Gairebé empalma amb la felicitat. La felicitat també passava a Barcelona. T'has tornat un novel·lista barceloní, totalment barceloní? Barceloní ho soc per naixença i novel·lísticament em temo que ho soc perquè no sé ser-ho d'enlloc més. A mi el que m'atrauen són les històries que puguin ser impactants pel lector, que m'agradin a mi i que siguin interessants i fortes i que també aportin informació, és a dir, que aprengui coses que no sabia. Informació, però també opinió, perquè en el teu cas, diguem, en el cas d'Amor d'idiota hi ha una posició gairebé programàtica, jo vindria a dir, sobre la teva visió de la ciutat de Barcelona. Passejo per Barcelona, capital mediterrània, antiga i olímpica. Orgullosa, posseeix tot d'habitants indígenes que diuen que li falta el que constitueix el caràcter de les grans urbs europees, però tot i amb això no se'n van. Desorientada, acull tot d'habitants foranis que la titllen de provinciana. No accepten que la ciutat és el que és, no pas allò que ells voldrien que fos, però tot i amb això s'hi queden. Barcelona és com una senyorassa d'edat que s'havia tornat a sentir jove i maca gràcies al lifting dels Jocs Olímpics i que no pot entendre per què, de sobte, cada dia sembla dilluns. Que es pregunta per què li volen retirar tan ràpid el carnet VIP de la història del món. Cada vegada més tinc la sensació que Barcelona més del que interessa de Barcelona és el cromo. Vull dir que segurament Barcelona seria més interessant sense barcelonins, potser. És a dir, buida, i que pogués venir tothom, veure-la, mirar-la, un parc temàtic. Això estaria bé. Això ho veig molt amb la qüestió del que és la cultura catalana i la llengua catalana i la presència de tot això a Barcelona, per exemple, que sovint sobta els visitants i acaba per ser com un problema, com una nosa, no? I és perquè no s'ho esperen. Tot amor és una mica idiota sempre, no? Potser, tot enamorament, però l'amor del Pere Lluc s'enamora d'una noia, la noia que la descrius com la noia de les banderoles, finalment, perquè és algú que va posant anuncis per tots els carrers de la ciutat, no? Anava pensant, a veure, estem a l'any 93 i a veure, quins negocis podia haver-hi que sorgissin, però que alhora els pogués fer, diríem, una gent sense gaires mitjans, és a dir, sense gaire necessitat d'inversió. Per tant, algú que fos prou espavilat com per dir vull aprofitar que són els Jocs Olímpics o aquesta època en què es posen molts anuncis, que tot s'anuncia, que la ciutat està plena de banderoles enganxades als fanals. Però alhora que no necessito una furgoneta, el material i persones. I no n'hi havia tantes d'ocupacions. Aleshores, aquesta em va seduir molt. Si no m'equivoco, hi ha una possibilitat de transformar-la en pel·lícula. El Ventura Pons té un projecte de fer L'amor d'idiota en pel·lícula. Ara farem una pel·lícula i ja l'he començat a deixar, no sé, actors i gent que no coneixen el món de Baulenes, no? No únicament d'aquí de fora, perquè ja el guió ja està traduït al castellà i també se l'hem traduït a l'anglès, no? I l'han llegit gent d'Anglaterra i gent de Canadà, això encara no sap ell. I l'han llegit gent de Madrid i gent de... I tothom diu, hosti, quina història més bona, no? A mi em sembla que una de les coses que distingeix amb el cinema és que és el cinema una persona que llegeix molt, no? Jo sempre he fet moltes adaptacions de literatura, no? I una mica com en el cas d'en Baulenes, que l'he seguit i en un moment determinat he adaptat un parell de coses, doncs també he fet en teatre amb el Benet i ho he fet amb el Bel i he fet adaptant, doncs, amb el Quim Monzó, i he treballat amb l'Emili Teixidor, etc. I també ho he fet amb autors estrangers. Tu, quan et planteges una novel·la com L'amor d'idiota, la penses que ja pot ser traduïda a imatges? No. No, el que passa que sembla ser, això és una cosa que em van criticar, ara fa temps que no m'ho critiquen, però en fi, llenço la possibilitat, els nostres crítics, que jo en el seu moment feia una literatura molt teatral, una narrativa molt teatral, i feia teatre molt narratiu. Tens 11 minuts, Lluís Anton? Vinga, va. Doncs anirem cap a Ginebra, si més no en el món de la ficció, perquè Paulo Coelho, l'autor brasiler, acaba de publicar la seva última novel·la, que es diu
11 minuts, justament, en el qual una noia acaba a Ginebra dedicant-se al negoci de la prostitució. El título es basado en el tiempo de una penetración sexual y no de la relación sexual ella misma. Es un libro sobre la sexualidad humana que yo tenía muchas ganas de escribir, pero que no ubicaba el hilo conductor, porque quería escribir de las cosas más sagradas, etc. Sin embargo, el hilo conductor es una prostituta que en una firma me encontró y me contó su historia. El libro está basado un 60-70% en la historia de María. La jornada de María hacia su propia sexualidad pasa por todo. Pasa por el dolor, pasa por el placer, pasa por el amor hecho solamente, bueno, para cumplir los rituales. En el libro yo no pienso ni juzgar la prostitución, ni la relación de una pareja. Pienso, eso sí, reflexionar yo. No es un tratado de sexualidad, pero es mi visión de mi propia sexualidad. ¿Cómo fue? ¿Qué se pasó en mi vida? La visión de la sexualidad, como la vemos hoy, y que no es tan distinto de como la veíamos hace 200, 300 años. Aunque hoy podemos hablar más claramente, abiertamente. No creo que la lucha de María sea una lucha por la sobrevivencia. Creo que es una elección. Y mientras yo hablaba con prostitutas en Ginebra y Zúrich para tener los datos, ¿no? Para el libro me sorprendió mucho esta idea que tenemos que son víctimas de las circunstancias. Yo no sé verdaderamente lo que lleva a una mujer a ser una prostituta, pero sí sé que no son víctimas. Escribir 11 minutos fue un acto muy espontáneo y claro, existe un estilo allí, que es mi estilo, es la manera como yo escribo, que es ser directo sin ser superficial. Entonces, bueno, a medida que el lector se pone dentro del libro, yo saco informaciones, dejo más espacio vacío para que pueda reaccionar y crear junto con el escritor el escenario, la gente, Ginebra, etc. Y a la vez las descripciones de las emociones son más largas. Yo soy un escritor y tengo la responsabilidad por cada frase, por cada palabra, por cada punto, pero mi responsabilidad termina ahí.